En aquestes imatges es pot veure i sobretot escoltar perquè la Laura, una veïna de Granollers, s'ha fet viral. Des del balcó de casa seva, que dona a la plaça Pau Casals, aquest diumenge va recriminar els qui sortien al carrer i no es quedaven a casa. La Laura explica que ho va fer perquè, estant tancada a casa amb la mare, les dues confinades, no entenien per què hi havia gent que sortia al carrer. Per fer-ho, van instal·lar un altaveu al balcó i van posar a tot volum la cançó que la cantant Olai Alcázar va gravar demanant a la gent que es quedin a casa de forma expeditiva. El vídeo de la Laura té més de 500.000 de visites a diverses plataformes com Instagram i TikTok. Un altre vídeo que s'ha fet viral és aquest. Des de fa dies corre per les xarxes socials i els WhatsApp dels granollerins. S'hi pot veure un dels efectes més representatius del coronavirus, la reducció dràstica dels vianants que passegen pel centre de Granollers. En el vídeo, d'autor de moment desconegut, es pot veure un noi que conduint un patinet o una bicicleta elèctrica i amb una mascareta a la cara, circula pel centre de la ciutat, passant per la plaça de l'Església, la plaça de la Porxada i finalment acaba al carrer Josep Anselm Clavé.